del País Valencià és una obra que vaig començar amb molta fúria i amb molta il·lusió al Perelló. Es tractava de cantar totes les comarques, poble per poble, i contar els seus afers, les seves preocupacions, els seus treballs, tal, un poc de la seva història. I no he de negar que en allò va influir molt, poderosament, un poeta sud-americà, però no Pablo Neruda, que és l'element més fàcil i al qual acudia molta gent. Hi ha un altre poeta sud-americà, un nicaragüense, Rubén Darío. Rubén Darío, em sembla que és en els cantos de Vida i Esperanza, té un cant als bascos, als catalans també, canta a diverses gens que treballen allà en l'Argentina i en Xile i tal, i allò em va agradar molt i em va portar la idea d'escriure un mural del País Valencià. Després, ni què dir que aquella primitiva idea vingué reforçada perquè vas tornar a llegir el Canto General de Pablo Neruda i d'ahir em vingué la idea, diríem, política d'escriure el Canto General. Després del foc, la cendra encara crema i el seu pas no ha quedat viu ningú. Han mort de nou les serres d'Agullent, la font maciana i l'ermita de Sant Vicent, la penya alta i la del Torrater, el bancal redó, el pla de les vinyes i viverets, el barranc de Bocairent, el de Tarongers i Massarra, el pla de Llobregat, el de Quincaller, la penya roja, el barranc de l'Àguila, el barranc de Palacios, l'alt del Carlistes, la soterranya. Ullal, anell, de claredat perfecta, matins que aprenen, passes de l'ossa, arbres amb grans, de les fulles petites, síl·labes, aigua, remoroses noces. Com per indrets, com per amples fondàries, floreixen fonts, embraons poderosos. Activitats, afanyosos telers, camí profund, de casta netedat, els murs de calç, condavantals, com teles, els matrimonis de l'agricultura, el patrimoni potent de la indústria, les matinades de puntetes cautes, les nits rodones de l'extensa lluna. Et mire, et veig, gosse temptar-te penes, els murs estancs, lligams impenetrables, dia florit, llaurades pedres, lluna, t'endevinava, el capitell secret, t'endevinava, el matrimoni d'aigua. tot cel passant, amb sedassos, el dia, que et ve amb les mans, reblertes de floretes, perdudes flors, per la muntanya amunt, pel precipici remorós, arrels, per vastitud, i claretat, principi, anell, ullal, de claretat perfecta, matiners àlbers, de l'oberta vida, un llaç de llum, per a la rebensana, cabells d'estels, endevinen la joia. Després del foc, la cendra encara crema i al seu pas no ha quedat viu ningú. han mort de nou les serres d'Agullent, la font maciana i l'ermita de Sant Vicent, la penya alta i la del Torrater, el bancal redó, el pla de les vinyes i viverets, el barranc de Bocairent, el de Tarongers i Massarra, el pla de Llobregat, el de Quincaller, la penya roja, el barranc de l'Àguila, el barranc de Palacios, l'alt del Carlistes, la soterranya, Galindo, Escalerolo, el corral de l'Arasila, Riello, Ponce, tants puntals i més alts, plans i barrancs han quedat orfes. Que els ulls, quan passes pels trasquilons, que ara són les sendes i camins, no saben on mirar, per no cegar-se de tanta pena. I hem perdut molt, i hem perdut tant, que el nom del nostre poble en part s'ha cremat, s'ha cremat. Ullal, anell, de claredat perfecta, matins que aprenen, passes de la rosa,
arbres amb grans de les fulles petites, síl·labes, aigua, remoroses noces,